Alonso fa un canvi d'orientació del joc per Rafinha, complicat, l'última a tocar la pilota és Di Marco, Rafinha que la voldrà jugar amb el peu a un pam del banderó de corna, la posa a l'interior de l'àrea, excel·lent per Sergi Roberto, la centrada, Dembélé, gol! Gol! Ousmane, aquest és molt important. Ousmane, aquest és molt important. Ousmane, aquest és molt important. Aquest gol pot valer una classificació per la Lliga de Campions. El Camp Nou que embogeix perquè estava costant. L'Inter ha tingut oportunitats claríssimes. El Barça, però, que hi continuava anant. Obertura de Marcos Alonso per Rafinha. Lluita la pilota amb Di Marco. Rafinha, un pam del banderó de corna. S'inventa una passada a l'interior de l'àrea que és descomunal. Sergi Roberto, lúcid, atent, fred, concentrat, aixeca el cap i la posa a l'interior de l'àrea petita perquè aparegui bé Dembélé per fer el primer del partit. Barça 1, Inter 0. És el primer gol que marca Dembélé a la Champions, tercer en el seu compte particular. Ha esclatat al Camp Nou i ha esclatat el francès amb un crit de ràbia. S'ha agafat l'escut a la samarreta amb la mà, ha cridat moltíssim, de seguida tots els companys han anat a abraçar-lo i ha anat cap a la banqueta on s'ha abraçat amb Xavi. Espera't que ataca l'Inter, pilota a la frontal, la Çalhanoğlu prepara un parell d'estrelles perquè en necessitarem una també per la passada que ho inicia tot, que és la de Rafinha, Sergi Roberto, que em sembla estratosfèrica. Eric Garcia treu la pilota amb el cap, espera un moment, Guillem, no la treguis a la nevera. La passada d'Mkhitaryan, el rebuig de Lewandowski fent de lateral, com aquell que diu, ell mateix la controla amb el pit després d'un bot amb efecte. A veure Lewandowski que activa Rafinha. Ai, la passada directament a les mans d'Onana. Ha marcat el Barça Estadella. Pica, ara sí obrir la seva, pica, Freixeta, pica Varsòvia per alegria. Com necessitàvem aquesta catarsi, i volia destacar abans del gol, Dembélé avui estava decidint bé, estava anant a buscar el remat, no buscava driblings per driblar, sinó que buscava la porteria. La llançat a terra com un boig. La primera, crec que ha aplicat llei de l'avantatge i després ha xulat la primera, sí. Ai, ara Rafinha s'ha equivocat a l'hora de combinar amb Sergi Roberto, li ha regalat la pilota a Di Marco, atent Sergi Roberto, enviant la pilota fora, servei de banda favorable a l'Inter, que ataca des de l'esquerra, Bastoni la penja per Dzeko, què fa Piqué? Què fa Piqué? Gol! Què fa Piqué? Gol! Què fa Piqué? Gol de Varela. Piqué s'acaba d'empassar una centrada perquè no ha vist que Varela era a la seva esquena, errada gravíssima de Gerard Piqué, perquè ell podia rebutjar la pilota amb el cap clarament i ha renunciat a fer-ho voluntàriament, perquè es pensava que la pilota era per Ter Stegen, però just al seu darrere Varela fa el control i remata un pam de Ter Stegen i empata el partit. Errada gravíssima de Gerard Piqué, perquè és ell qui trenca el fora de joc primer i és ell qui no rebutja la pilota després. Fixeu-vos que fa un gest amb els braços com dient calma, que és nostra. Errada molt greu de Piqué, minut 6 de la segona part, galleda d'aigua freda per l'equip i pel Camp Nou. Barça 1, Inter 1. És el primer gol de Varela en aquesta Champions. L'Inter sap de la importància d'aquest gol. S'ha aixecat de cop tota la banqueta de l'equip italià per celebrar-ho i Varela que ho ha celebrat amb els 1.500 aficionats que estan a la part alta de l'estadi. I empipada monumental a la banqueta del Barça, Xavi molt enfadat, gesticulant, amb algun crit fins i tot, frustració ara mateix al Barça. S'escalfen 5 futbolistes, Ansu Fati, Ferran Torres, Jordi Alba, De Jong i El conjunt d'Inzaghi. La pressió ara bona de Marcos Alonso, recupera Piqué, se la queda Busquets. Busquets. Canvi. Busquets la perd al mig del camp. Recuperació de Çalhanoğlu. La baixa Lautaro a l'interior de l'àrea. Supera Eric Garcia, la rematada al pal i gol. La rematada de Lautaro al pal i gol. Gol de l'Inter de Milà. 18 de la segona part.
Barça 1, Inter 2. I ara, tots els jugadors de l'Inter de Milà, els que s'estaven escalfant a la banda, els que estaven jugant i els de la banqueta, tots, absolutament tots, dins del terreny de joc, celebrant aquest gol, fent una pinya tot l'equip sencer de la importància que té aquest gol de Lautaro Martínez, que no marcava un gol amb l'Inter de Milà des del 30 d'agost i avui ha trencat aquesta mala ratxa. Ja va marcar en l'últim partit que va jugar aquí al Camp Nou amb l'Inter. I Xavi reacciona fent canvis, marxa del terreny de joc Rafinha, en el seu lloc hi entra Ansu Fati, marxa també Busquets, entra en el seu lloc Frenkie de Jong. Xavi picant de mans, intentant animar els seus jugadors, ara mateix enfonsats, amb molta ràbia, parlen entre ells, molt preocupats els jugadors del Barça, especialment Xavi des de l'àrea tècnica. Busquets surt assenyalat perquè falla una passada senzilla. Sí, i si el Barça acaba perdent això de l'Europa League encara ho haurà de tancar. Compte que ara ha relliscat Skriniar quan semblava que refusava la pilota, on ha estat a punt de caçar la Gavi. Ara Valde, la centrada de Valde, Lewandowski la despenja amb el cap a la segona, hi ha un rebot. Gol! Gol! Vamos! Gol! Gol! També valen, de rebot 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 també valen. El Camp Nou que estava ensupit perquè semblava que no hi havia manera, construint futbol no hi havia manera. Doncs bé, semblava que Skriniar rebutjava la pilota a la primera, doncs no ho ha aconseguit. I a la segona, Valde centra des de l'esquerra, la despenja amb el cap Lewandowski, després torna a rematar, la rematada rebota en Dembélé que passava per allà i gol. No, és en pròpia porteria. Sí. És en pròpia porteria el segon xut de Lewandowski, rebota en un defensa i se l'empassa Onana. 38 de la segona part de rebot també valen. Hi ha vida, hi ha esperança. Barça 2, Inter 2. I al Camp Nou hi torna a creure els jugadors també. Aquí ningú defalleix. El Barça que creix, el Barça que hi va, el Barça que vol seguir-hi confiant. Hi ha hagut canvi també a les files blaugrana. Ha marxat Gavi del terreny de joc i ha entrat Ferran. Inter qui estan dempeus seguint el partit, sinó que també molts jugadors del Barça han aixecat ja el cul de la seva cadira a la banqueta, molt seguint el partit des de la banda de genolls. Compte el servei directe per Lautaro. Lautaro té un company sol, la rematada, gol. Gol de l'Inter, gol de Gosens, doncs semblava que hi havia fora de joc de Lautaro, tota la banqueta de l'Inter envaint el camp i anant a buscar Gosens. Ha estat un servei directe d'Onana a Lautaro, que estava absolutament sol fins al punt que semblava que estaven fora de joc. I fa el control Lautaro, aixeca el cap, apareix Gosens des de la segona línia absolutament sol, Lautaro li posa la pilota i gol de l'Inter. Gol de Gosens, el primer que fa en aquesta Champions. Ara no només els jugadors de l'Inter han envaït el terreny de joc, també ho ha fet l'estaf, fins i tot Inzaghi ha entrat dins del terreny de joc i automàticament amb aquest gol de l'Inter, que veiem com les graderies del Camp Nou es van buidant, és molta la gent que s'ha aixecat i comença a desfilar cap a casa. Doncs em sembla increïble que tothom té molt clar que Lautaro surt en posició correcta, Sí. I els uns i els altres, perquè ningú s'està esperant al bar. O surt del seu camp Deu o no. arrencar de camp propi. O surt del seu camp o no s'entén. No hem vist repetició. Una altra errada de Piqué. Sí. Surt des del seu... Ui, què fa? Està molt sol amb Lautaro, no té cap altra ajuda, estem jugant a pit descobert, però és... Per aquesta zona, torna a jugar a l'extrem amb Pedri. Ui, la finta de Pedri, la centrada duríssima, el rebuig a la defensa de l'Inter, tothom tancat al darrere, Frenkie de Jong que hi torna, Frenkie de Jong la posa a la dreta, la centrada d'Eric Garcia, la rematada Lewandowski, gol! Gol! Gol d'en Robert, rematada de cap inapel·lable per empatar 3 al partit, 47 de la segona part. Encara hi ha temps, encara hi ha esperança. El Barça en necessita un altre. Barça 3, Inter 3, ha aparegut en Robert. Que de seguida ha posat la pilota al mig del camp, amb molta pressa Lewandowski, demanant als seus companys que el segueixin, que encara s'ha de creure. Tota la banqueta del Barça dempeus. Xavi no pot parar de gesticular. Vinga, va, som obrint la tercera estrella amb Barça Blanc contra el Barça. Vinga, Barça, una mica d'il·lusió, va!
4, no? Ens en queden 4. Sí, 4. 4 minuts per intentar fer un gol. Es pot, Sí, es pot. clar. 4 minuts per a fer un gol, es pot. Quina Pilota a bogeria. l'interior de l'àrea de Ter Stegen, la treu Piqué, la vol baixar a Pedri, que la perdrà. Pilota per Dumfries, fora de joc. Va, pilota per l'Arsenal. Amb aquest marcador, l'eliminació, òbviament, no és matemàtica, però l'Inter simplement ha de guanyar el seu partit contra el Victoria Pilsen i ja estarà. Lautaro combina atac llarg de l'Inter, que vol buscar una altra corna, la centrada a l'interior de l'àrea, la rematada, Ter Stegen torna a fer una aturada descomunal, corna, xiula el senyor Marciniak. Al final del partit, al Camp Nou i a la sintonia de RAC1, quina bogeria de partit. Barça 3, Inter 3, el Barça virtualment eliminat de la Lliga de Campions de la temporada 22-23. Hauria de sumar els 6 punts que queden en joc i l'Inter de Milà hauria de sumar 2 de 4. Tenint en compte que l'Inter juga la propera jornada a casa contra el Victoria Pilsen, ara mateix sembla una quimera que el Barça es pugui classificar pels 8ens de final. En parlarem quan sigui una eliminació matemàtica, tot i que la valoració serà molt similar a la d'avui. És una patacada molt, molt, molt dolorosa des del punt de vista esportiu, sobretot des del punt de vista esportiu i també des del punt de vista econòmic. Aquest projecte, el primer que comença de zero Xavi Hernández,